Hola, què tal? Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo avui us porto un blog lector. M'he adonat que passo molta estona al mòbil i no vull estar passant estona al mòbil. Vull avançar amb les meves lectures perquè tinc tots aquests llibres per llegir, més els llibres que tinc al Kindle. Així que m'acompanyareu al meu temps de lectura avui i tota la setmana. Res, espero que us agradi molt aquest vídeo, així que comencem. Són les 11, m'he llegit 20 minuts avui i m'he estat molta estona al mòbil. I em posaré a llegir una estona fins que caiga morta. Bon dia, m'he de comprar. He llegit una estona. Me queden 2 escriptores i hauré acabat el llibre. Jo crec que l'acabo avui. Me disposo a acabar aquest llibre. No vull. Estic descobrint coses que desconeixia i m'hagués agradat seguir desconeixent. He arribat a la bibliografia. No m'ha agradat gens aquesta última història. He acabat Quiero escribirte esta noche una carta d'amor i dic, vaig a fer una mica de review de què va aquest llibre. He explicat la història d'amor de 15 escriptors. Tot i que crec que possiblement la millor part del llibre és la introducció, molt bonic. Les parts de la biografia m'han agradat molt. Estan molt ben escrites, molt ben explicades, no es fa pesat. Anem a repassar una mica les històries, a veure què m'ha semblat cada història. La primera era esta Eloisa a Pedro Abelardo. Aquesta no me'n recordo gaire, però sé que m'agrada. Tenim el del Garda de Bingen, a una altra abadesa i a un arzobispo, que també em va semblar molt guai. Aquestes bàsicament pues, m'agrada perquè són super antigues, clar, a veure, del 1100, pues, fa 900 anys. I no sé, i com que em sembla curiós. Ninon de l'Enclos, el marquès de Villarcé i el marquès de Sevigné. No me'n recordo aquesta. Ah, sí, vale, sí, no recordava el nom. Espinats, estic bastant segura que era una senyora que tenia un saló. Mary Wollstonecraft també em va agradar bastant. Sand, també. La Charlotte Bronte també. La que m'agrada més és l'Elizabeth Barrett Browning, perquè és la història que acaba bé. La de Gertrudis Gómez de Avellaneda també m'agrada bastant. Emilia Pardo Bazán em va fer molt riure. La Catherine Mansfield, una mica desquiciada, però bueno, totes en general una mica desquiciades. La Maria Zambrano, intens, la veritat. La Mariana Tsvetaeva, ok, sí, ha estat bé. La Virginia Woolf i la noia aquesta no m'ha agradat gaire. I la Simone de Beauvoir l'he odiat. Simone de Beauvoir i el Sartre, 0. En fi, que el llibre m'ha agradat molt, us el recomano molt per si voleu tenir una mica de visió de la literatura i de dones escriptores i tal, però està molt guai, la veritat. Aquest crec que és el que llegiré ara. Al Kindle també vull començar un, perquè abans d'anar a dormir m'agrada més llegir al Kindle, però és que m'ha agradat molt. Li he donat 4 estrelles. I crec que em posarem aquest, però me'n vaig a dinar. Hello! Són les... S'està fent el sopar, és aquest soroll. Són les 10 i pico. Ara em posaré a llegir Proses de Ponent, que és un llibre que vaig començar i m'està agradant molt. Està firmat pel Vallverdu. És que vaig poder estar parlant amb ell i va ser super guai, o sigui, continuar-lo llegint, perquè hi ha moltes coses que jo, que soc tan pesada en Ponent, trobo que hauria de saber. Bon dia, he estat llegint una estona. Estic molt contenta perquè m'he aixecat aviat avui, però no. M'he aixecat i he mirat el mòbil, cosa que no em fa feliç. I ara tinc aquí muntat
per fer ganxet. O sigui, vale, crec que no us he explicat de què va Procés de Ponent. Ara no ho tinc aquí, però bàsicament són com... És com un llibre d'assaig i hi ha com diferents assajos de coses diferents. N'he llegit un sobre els parlars, la manera de parlar de pagès. He acabat com les 3 que volia fer avui, que són aquestes blavetes. Després les posaré monesa, però bueno. Aquestes blavetes que m'encanten, me vull fer unes per mi perquè trobo que van molt amb els outfits. I ara justetes i liles, que ara doncs he d'acabar de lligar això, tal. I aquestes que també m'agraden molt. For I'll be satisfied long as you are my bride. Just give me true love and understanding. True love and understanding for the rest of my days. No, you shouldn't have to worry. Love's no problem in my hands. Just know I really, really love you. Tal vez lloré, tal vez reí, tal vez gané, tal vez perdí. Y ahora sé que fui feliz. Estic contenta perquè ja he acabat les floretes. Amb mitja hora o així, bueno, 40 minuts, he fet les 4 floretes. I ara s'he de muntar. Avui no tinc res a fer i, o sigui, tinc matí tarda lliure. He pensat que el que faré és llegir perquè he vist que ho havia oblidat, que em vaig començar Daisy Jones. Bueno, tots quieren a Daisy Jones perquè me va començar en castellà. Així que avui és el llibre que estaré llegint. Crec que me l'acabaré avui. Ué! Hello, són les 4 de la tarda i he estat tan enganxada al llibre que no m'he recordat de dinar i ara dic, bueno, són les 4, li he dit l'hora de dinar. Però m'està agradant molt, vaig ja per la meitat pràcticament i a veure si me l'acabo avui perquè m'està agradant molt, molt, molt. M'està agradant moltíssim Decision and the Six, o sigui, no sé per què no me l'havia començat abans. Però m'està agradant moltíssim, és que me l'estic llegint pràcticament en un dia perquè només portava un 12%. I, a veure, és un llibre, els capítols són molt llargs. Molt llargs. Llavors és una cosa que a mi pues, no m'agrada gaire, però per llegir-me tot el tirón pues, sí que m'està agradant. És molt guai el format perquè és tipus entrevista, perquè vale, el llibre aquest va de la història d'un grup de música que va triomfar durant els anys 70 a tot el món, que són dels Estats Units, però són famosos per tot arreu, que són primer eren The Six i després se va sumar la Daisy Jones i com se viu tot aquest moment, tal no sé què, pues, te va explicant el primer disc, el segon disc, la gira, el tercer disc i tot això. Estic parlant d'un personatge i et diu el Billy em va dir que no sé què, i te diu el Billy. Jo li vaig dir que no sé quantos, i això és una cosa que em fa moltíssima gràcia. Surten un munt de personatges, m'estan agradant molt tots, són tots una mica... Però bueno, la Camila m'està agradant molt, cada vegada m'interessa més, la Karen també, el Billy està millorant, la Daisy no me té tan obsessió, o sigui, no és el personatge que més m'interessa, perquè també és del que més se parla, llavors com que ja tinc tota la info. Que momento, quin final... O sigui, com està canviant tot ara? Llegim aquest llibre, és que crec que com menys info tinguis, més us agradi. O sigui, jo sabia de què anava, però no sabia com tota la història. Mare de Déu, senyor! El meu cabell s'està secant, així que no el jutgeu. Ja m'he acabat Daisy Jones and the Six. Mireu, i diu aquí, libro completado. Després del capítol d'Aurora, que he fet una pausa, m'he dutxat, tal no sé què, i tenia una opinió. Tinc una altra. Jo volia que les coses anessin d'una altra manera, m'ha convençut. Sí. Vaya plot twists. És que, com menys sapigueu d'aquest llibre, millor, només us dic que us l'heu de llegir, és superentretingut, és superdivertit,
tinc ganes de mirar la sèrie, però crec que la miraré quan m'hagi oblidat una mica del llibre, perquè hi ha coses que, bueno, pues, he estat veient a xarxes i tal de la sèrie que no quadren amb el llibre. I a mi és una cosa que em posa com molt nerviosa. Perquè jo ara el que vull és veure literalment el que he llegit perquè m'ha agradat molt. Llavors, pues eso, no sé. Com no escriu aquí que hi ha l'àlbum, no hi sona l'àlbum de l'Spotify. O sigui, m'ha agradat molt. Però molt, molt, molt. O sigui, no sé com explicar-vos el molt que m'ha agradat. 5 estrelles, de cap. I és això, no crec que és un llibre... Per exemple, jo els llibres que em llegeixo al Kindle i m'agraden molt, me'ls acabo comprant. El de Normal People, els de la Sally Rooney, tots. Bueno, l'últim de la Sally Rooney no me l'he llegit, me'l vaig comprar en físic directe. I estic mirant. Per exemple, el de Todo lo que sé sobre l'amor, me'l vaig començar a dir, aquest m'agradarà. I allí estava esperant el llibre. A mitges. En fi, que no crec que és un llibre que torni a rellegir, però perquè hi ha la sèrie i trobo que és un llibre que en audiovisual guanya, perquè parla de música, parla de tal, que, bueno, després amb audiovisual guanya més, perquè sense la música, no? I res, que m'ha agradat molt llegir-lo, és que llegiu-lo. És el primer llibre de la Taylor Jenkins Reid que llegeixo. Vaig començar el de Todos los 7 maridos de Evelyn Hugo i no m'agrada, o sigui, no és que no m'agradés, és que trobo que no devia ser el moment o algo, que no me'l vaig acabar al final. I ara me'ls vull llegir tots. Però és que els 7 maridos de Evelyn Hugo és el que em fa més mandra. Ara tinc ganes de llegir Malibu Rising i el de la Carrie Soto. És un llibre que mentre l'estava llegint m'ha provocat la sensació de vull més, que fa molt que no tenia un llibre, com la sensació literalment de no poder-lo deixar. Trobo que és un tema que pel meu fantàstico passado pues hi tinc relació. Per ser una persona que no li agrada la música gaire, que no ha estat posat dins el món de tocar i tal, pues se la sude, però és que a mi m'ha agradat molt, és que m'ha agradat moltíssim.